Ho has notat? La gent ja no pensa. Desplacem, repetim, seguim, però cada cop menys de nosaltres ens aturem a preguntar per què. Vivim en una època on les respostes a tot són un clic i, tanmateix, el pensament crític s'esvaeix. I aquí ve la part perillosa. Quan el pensament crític desapareix, no és la saviesa qui ocupa el buit, és l'estupidesa col·lectiva. Multituds més sorolloses que la veritat, manades més fortes que la raó, acords més importants que la realitat. Carl Jung deia, pensar és difícil, per això la majoria jutja. I ara vivim en un món on el judici ha substituït el pensament i el soroll ha substituït el coneixement. Llegim titulars i els repetim sense context. Ens unim a turbes digitals sense preguntar per què. Acceptem eslògans simples perquè ens espanten les veritats complexes. Pertànyer sembla més segur que pensar, però aquest sentiment de pertinença pot costar-te la ment. Jung creia que, igual que cada persona té la seva ombra, el col·lectiu també. I quan ens fonem dins el grup, perdem el sentit de responsabilitat personal. Ja no és jo penso, és nosaltres pensem. I quan el nosaltres domina, la història ens recorda el que passa. Propaganda, persecucions, veritats silenciades. Avui, la manipulació no porta uniforme, porta algoritmes. Et dona el que vols sentir, et fa creure que opines, quan només repeteixes. Quan tothom pensa igual, ningú pensa de debò. El pensament crític és incòmode, et despulla, et fa dubtar, i la majoria prefereix l'aplaudiment al dubte. Però si no penses per tu mateix, algú altre pensarà per tu i potser no tindrà els teus interessos al cor. La llibertat real no surt del crit de la multitud, sinó de l'arrel quieta d'una ment que pensa sola. El pensament crític pot desaparèixer del món, però no ha de desaparèixer de tu. Pensa per tu mateix i sense dir ni una paraula donaràs permís als altres per fer el mateix.